Cracòvia. Què, Guardiola, quants gols li fotrem demà a l'Arsenal? 5, 6, 7? Silenci. No sigueu sobrats. L'Arsenal és un equip a qui tinc molt de respecte. I el seu entrenador, l'Arsène Wenger, és tot un cavaller. Senyor Wenger, Guardiola ha dit que li té molt de respecte a l'Arsenal i a vostè. Arsène Wenger, entrenador de l'Arsenal. És francès però porta tant de temps a Anglaterra que ja no sap quin gust té una crep. Els seus equips juguen molt bé, però mai guanyen res. O sigui, igual que el Madrid. Només que el Madrid tampoc juga bé. Jo també tinc molt respecte pels equips que tenen respecte cap als seus rivals, i el Barça és un d'ells. Què diu? Que ell respecta els rivals, que tenen respecte cap als seus rivals. Quin cavaller. La veritat és que per mi també és un honor que digui això. No. És més honor per mi que Guardiola hagi dit que és un honor per ell, que jo hagi dit que respecto els rivals, que respecten els seus rivals. Pep, no tens res a dir sobre el fet que l'Arsenal fitxi jugadors del planter del Barça? Al contrari, això vol dir que li agraden els mateixos jugadors que a mi. El Toral del cadet el trobo boníssim i a més està representat pel meu germà. És tot un honor. Ai, mira, n'estic fart. Tant tirar-se floretes una a l'altra, ens agafarà al·lèrgia. Jo estic per demanar que m'enviïn a les rodes de premsa al Mourinho o Líbia, no sé, algun lloc on hi hagi una mica de conflicte. Almenys estaríem més entretinguts. Molt bé, Pep, que hi hagi molta sort. Què passa? L'hèrnia! Això és agressió! Agressió! Està fent comèdia! Això és Villarate! Us eliminarem com l'any passat i com a la final de París! Però què fas? Què fas fora del llit? Hauries de fer bondat, I demà ja et pots oblidar d'estar a la banqueta contra l'Arsenal, Mireu! A la porta llegint els diaris envoltat de Ferrer i Sala Martín!